Aquest ha sigut l'últim cap de setmana que Pere Olivan ha exposat les seves fotografies a la capella de Sant Corneli. L'exposició, titulada La màgia de pintar amb llum el blau del mar, és el resultat d'una tècnica que experimenta amb la llum i els moviments de càmera. En Pere, des de l'estudi de casa seva, aconsegueix a través de les fotografies transportar-nos a diferents paisatges marítims. Tot això gràcies a la seva inspiració. Jo porto 44 anys fent fotografies i a nivell de fotografia creativa no n'havia fet mai. Aleshores va ser com una casualitat o una inspiració que vaig dir, bueno, per què no proves de fer alguna cosa nou? I va sortir això. Vull dir, jo coneixia el pintar amb llum i això és com si diguéssim una nova tècnica de pintar amb llum en la qual jo l'únic que faig és prescindir del trípode i llavors agafant la màquina com si fos un llapis o un pinzell, pintar movent la màquina i aleshores va donant totes aquestes tonalitats o aquests traços que al final concorden amb el que un s'inspira. I a nivell de veure-les moltes vegades doncs et va ocorrent algun títol que altre. També el títol està molt treballat conforme a les imatges fins que al final tries un que penso que és l'adequat per mi. Tot va començar quan en Pere va fer un viatge a Gran Bretanya. Allà va conèixer les creacions del fotògraf Philip Plisson, conegut com el pintor de la Marina, qui finalment va ser la seva influència per al projecte. A partir d'aquest moment, en Pere va decidir començar a experimentar amb la fotografia creativa. Paral·lelament a les fotografies, la música i la poesia també han sigut elements claus en la màgia de pintar amb llum el blau del mar. Una vegada vaig recopilar, ja per exposar individualment en diferents llocs on hi he estat, doncs vaig pensar també seria maco doncs, inspirar-me una mica amb un poema, i el poema doncs, va sortir doncs, mirant les fotografies, llegint, i llavors bueno, és una mica doncs, una recopilació de tot que fa el conjunt de l'exposició. La fotografia que ha escollit en Pere Olivan pel cartell de l'exposició es titula La cresta de l'ona. Aquesta imatge representa una metàfora de l'explosió del mar a les roques que l'autor ha volgut portar a Cardedeu. Pues el mar quan arriba a la costa i troba una roca explota, no? Pues aquest, per mi, com si diguéssim, també he explotat fotogràficament venint a Cardedeu i portant el mar. Vull dir, és una manera de parlar d'aquesta exposició, portar el mar on no hi és. Per Pere Olivan, el més satisfactori és que la gent identifiqui en les fotografies allò que ell ha volgut representar.